Hola a tothom! En aquest vídeo explicaré problemes en proporcionalitat composta. Què vol dir això? Que en comptes de tenir dues magnituds en podem tenir més de dues. És a dir, en aquest cas els problemes que farem seran amb tres magnituds diferents. Però, què és necessari saber abans de començar? Doncs que nosaltres en aquest vídeo li direm magnitud directament proporcional al MDP i magnitud inversament proporcional al MIP. Si no te'n recordes de com funciona la magnitud directament proporcional o la magnitud inversament proporcional, et recomano que vagis a veure els altres vídeos que tens anteriorment i que simplement els hi facis un cop d'ull. Amb tot això, comencem! El problema que tenim a continuació l'he repartit en tres apartats diferents i resoldrem aquests tres apartats de dues formes diferents. Una, esbrinant un mica en mica quin és el procés que estem fent, i l'altra és, un cop sabem el que estem fent, bàsicament el que tindrem és un càlcul que és molt curtet, molt concís i que ajudarà molt a entendre-ho. Llavors, per poder fer-ho, primer de tot, llegim bé el problema. Diu, en un taller de confecció amb 6 màquines teixidores s'han fabricat 600 jaquetes en 10 dies. Quantes jaquetes es fabricarien amb 5 màquines en 15 dies? Per poder resoldre aquest exercici de forma lenta, nosaltres què podem fer? Doncs, bàsicament dir, i quantes jaquetes es fabricarien amb una màquina i un dia? Per què? Perquè nosaltres l'esquema que tenim o la taula que tenim no deixa de ser la següent. Nosaltres què és el que tenim? Doncs tenim que ens falta el número de jaquetes. De forma que, si nosaltres volem fer la reducció a la unitat, com hem fet en vídeos anteriors, què és el que farem? Doncs, primer de tot, mirar quantes jaquetes es fabriquen cada dia. És a dir, dividirem els 600 entre 10, que això ens dona 60, i això què són? Doncs són les jaquetes fabricades per dia. Un cop tenim les jaquetes fabricades per dia, volem saber quantes jaquetes es fan fabricades per una sola màquina. Com sabem que són 60 jaquetes per dia i tenim només una màquina, però nosaltres en total tenim 6 màquines, doncs dividirem els 60 entre les 6 màquines. D'aquesta forma, què sabem? Doncs que nosaltres tenim 10 jaquetes per cada màquina per cada dia. Amb això què aconseguim? Doncs que un cop hem resolt això, ja podem saber què passa quan tenim 5 màquines i què passa quan tenim 15 dies. Com ho farem? Doncs primer de tot, calculant quantes jaquetes es fabricaran amb 5 màquines en un dia. En aquest cas, si nosaltres multipliquem el número de jaquetes per màquina i dia per les 5 màquines que tenim, tindrem 50 jaquetes per dia. Però quants dies? Doncs al final multiplicarem aquests 50 per als 15 dies. Un cop hem calculat el 50 per als 15 dies, és a dir, les 50 jaquetes dia per als 15 dies que tenim, observem que el nostre resultat, el que nosaltres hem fabricat de jaquetes, són 750 jaquetes. Però ara bé, com ho fem això automatitzat? Doncs anem a escriure-ho per aquí en color rosa. Per poder fer el procés d'automatització, primer de tot el que hem de tenir en compte és aquesta llista. Què vol dir aquesta llista? Doncs, bàsicament, nosaltres fem veure que només tenim un tipus de número de màquines, és a dir, no podem tenir més, no podem tenir menys, només tenim el número de màquines. I nosaltres suposem que volem augmentar el número de jaquetes que volem produir. Doncs, clar, en aquest cas, si nosaltres tenim el mateix número de màquines i augmentem jaquetes, per consonància voldrà dir que nosaltres hem d'augmentar el número de dies. Nosaltres sabem, per tant, que la relació entre jaquetes i dies al final és una magnitud directa de proporcionalitat, perquè quantes més jaquetes tinc, més dies trigaré en poder fabricar-les. Ara bé, què passa quan nosaltres, en comptes de tenir el mateix número de màquines, nosaltres el que volem és mantenir les jaquetes, és a dir, si nosaltres fabriquem avui 600 jaquetes, demà també fabricarem 600 jaquetes, però resulta que tenim 1, 2, 3 o 4 màquines més. Doncs què passarà amb això? Doncs que quantes més màquines estiguin treballant, menys dies trigarien a fer les 600 jaquetes. De forma que, què podem dir? Doncs que les màquines i els dies
són una magnitud inversament proporcional. Per últim, si nosaltres fem que els dies es mantinguin, és a dir, suposem que jo vull treure una producció en 10 dies i aquesta producció no té límit de màquines i no té límit de jaquetes, què passarà si jo, pensant que no tinc 600 jaquetes sinó que les amplio, què passarà amb les màquines? Doncs que en aquest cas, quantes més jaquetes vulgui, més màquines necessitaré. Així doncs, què és el que podem veure? Que la magnitud serà directament proporcional també entre màquines i jaquetes. Amb aquest esquema d'aquí, ara sí ja podem automatitzar. Per què? Perquè si nosaltres pensem en aquesta relació d'aquí, el que buscarem serà, tenint en compte on està la nostra incògnita, quina relació hi ha entre les jaquetes i els dies i quina relació hi ha entre les jaquetes i les màquines. Veient això, si m'hi fixo entre jaquetes i dies, vinc per aquí i jo sé que és una magnitud directament proporcional. Si em fixo en la relació de les jaquetes i les màquines, veiem per aquí que també és una magnitud directament proporcional. Amb això què aconsegueixo? Doncs simplement nosaltres podem pensar això com a fraccions. Nosaltres podríem pensar que això al final són magnituds directament proporcionals. Però què passa amb això? Doncs que nosaltres el que farem serà la multiplicació de les dues fraccions que no contenen la incògnita. De forma que multiplicarem el 6 cinquens per el 10 quinzens. Un cop tenim la multiplicació feta, nosaltres sabem que 6 per 10 dona 60 i 5 per 15 dona 75. El 600 entre ells el deixem igual. Però què passa un cop tenim això? Doncs que ara sí podem fer una regla de 3 de tota la vida, de forma que al poder resoldre això, jo simplement calcularé 600 per 75 i el dividiré entre 60, obtenint el què? El valor de la nostra x, és a dir, el valor de les nostres jaquetes. Nosaltres al resoldre aquesta operació veiem que en total tenim 750 jaquetes sempre que s'hagin fabricat amb 5 màquines i 15 dies. En aquest cas hem canviat l'enunciat. Nosaltres volem saber quantes màquines necessitem per fabricar 750 jaquetes en 15 dies. Llavors, ara, quina és el nostre pas a pas? Doncs, igual que hem fet abans, torno a calcular quantes jaquetes podré fabricar tenint en compte el número de dies i el número de màquines. Ho escric per aquí. Un cop tenim el número de jaquetes fabricats per màquina i per dia, ara ja sabem que tenim 750 jaquetes. Llavors, simplement què necessitem? Doncs calcular quants dies necessitem. És a dir, aquestes 10 jaquetes per màquina i per dia, com nosaltres volem saber les màquines, què és el que farem? Doncs multiplicarem el número de dies per el número de jaquetes i màquina i dia. De forma que nosaltres sabrem que tindrem 150 jaquetes per cada màquina en aquells 15 dies. Però ara bé, com volem saber llavors nosaltres les màquines que necessitem? Doncs, com sabem que això és jaqueta per màquina, el que farem serà dividir les jaquetes que tenim en total, que són les 750, entre les 150 jaquetes que surten de cada màquina durant aquells 15 dies. Amb això, què aconseguim? Doncs fent la divisió tenim que necessitem 5 màquines. Ara bé, automatitzant el procés, què és el que aconseguim? Doncs nosaltres ara el que ens haurem de fixar serà quina és la relació de les màquines amb les jaquetes o amb els dies. Quina serà llavors la relació entre les màquines i les jaquetes? Doncs la tenim per aquí. Les màquines i les jaquetes nosaltres podem veure que són magnituds directament proporcionals. D'altra banda, si ens fixem en les magnituds de la màquina amb el número de dies, si ens fixem per aquí, podem veure que són magnituds inversament proporcionals. Què aconseguim amb això? Doncs nosaltres sabem que si nosaltres ho penséssim això com una fracció, doncs bàsicament el que tindríem seria aquestes fraccions tenint en compte les proporcions que tenim, és a dir, anem a escriure-ho per aquí. Si nosaltres ho féssim així, oi que nosaltres relacionaríem les 6 màquines amb les 600 jaquetes i les màquines que no coneixem amb les 750?
I d'altra banda relacionaríem les 6 jaquetes, com és inversament proporcional, en comptes de relacionar-ho amb els 10 dies que ja teníem anunciat, giraríem aquesta segona fracció. Llavors, un cop girada aquesta segona fracció, si nosaltres ho pensem tal com ho havíem fet abans, simplement a l'hora de fer la multiplicació, aquesta segona fracció estaria girada. Anem a escriure per aquí la multiplicació. A l'hora d'haver fet la multiplicació, nosaltres simplement hem escrit el 600 entre 750 i l'hem multiplicat entre el 15 per 10, tenint en compte, efectivament, que com nosaltres ens hem fixat, aquesta magnitud inversament proporcional ens ha fet girar aquests 2 dies. Així doncs, aquesta fracció d'aquí, és a dir, el 15 desens, realment si hagués estat una magnitud directament proporcional hagués estat un 10 quinzens. Simplement hem de tenir molt en compte i vigilar moltíssim amb això que aquesta fracció s'ha girat. Un cop hem fet la multiplicació de fraccions, simplement hem multiplicat el 600 per 15 i ha donat 9.000 i hem multiplicat el 750 per 10 i ha donat 7.500. Amb això ja podem fer, igual que hem fet abans, una magnitud directament proporcional en la qual es fa una regla de 3 per poder resoldre-ho. La regla de 3 al final ens diu que 7.500 per 6 entre 9.000 ens dona el resultat. A l'hora de solucionar-ho nosaltres veiem que tal com teníem ja a l'apartat A, simplement veiem que el valor de la X ens ha donat 5. De forma que podem dir que per fer 750 jaquetes en 15 dies necessitem 5 màquines. Anem amb el tercer exercici. L'últim exercici ens diu quants dies calen per fabricar 750 jaquetes amb 5 màquines, és a dir, el que abans no coneixíem eren les jaquetes ni les màquines. Ara el que no coneixem són els dies. Doncs molt simple, anem a veure, com hem fet abans en el procés lent, quantes jaquetes es fabriquen per cada màquina i cada dia. Un cop tenim que les 10 jaquetes es fabriquen per cada màquina i dia, doncs podem dir, vale, però nosaltres ja sabem que tenim 5 màquines. És a dir, jo puc multiplicar aquest 10 per 5 per saber que efectivament cada dia jo puc fer 50 jaquetes. Ara bé, el que necessito saber és quants dies necessito per poder fabricar aquestes 750 jaquetes. Llavors el que faré serà tenir en compte el número total de jaquetes que necessito i dividir-ho entre el número de jaquetes que es poden fer cada dia. Amb això obtindré el resultat de 15 dies. Però com ho farem amb el procés automatitzat? Doncs igual que hem fet abans ens fixarem sobretot en aquest esquema d'aquí, tenint en compte que doncs, la relació entre els dies amb les jaquetes i amb les màquines. Doncs anem a veure la primera relació, que és la dels dies amb les màquines. Mirant per aquí, veiem que dies i màquines té una relació en la qual són magnituds inversament proporcionals. Passa amb la relació dels dies i les jaquetes. Doncs que nosaltres, si tenim en compte la relació de dies i jaquetes, podem veure per aquí que és una relació d'una magnitud directament proporcional. Igual que ens passava abans, si nosaltres haguéssim d'escriure això com la relació de magnituds, la relació que seria la magnitud inversament proporcional faríem la fracció girada, així doncs vaig escriure-ho per aquí. Tenint en compte això, podem veure que, igual que hem fet abans, quan nosaltres tenim una magnitud inversament proporcional, aquesta fracció d'aquí hem relacionat els 5 dies amb les 5 màquines amb els 10 dies i les 6 màquines amb el que no coneixem, que és totalment al contrari del que tenim nosaltres aquí a la taula. Però, en canvi, nosaltres, com tenim aquí una magnitud directament proporcional, hem relacionat les 60 jaquetes en els 10 dies i les 750 jaquetes amb el número total de dies que tenim que no coneixem. Si nosaltres això ho escrivim com un producte de fraccions, doncs ho escriurem de forma que multiplicarem els 5 sisens per 600 entre 750. Un cop hem fet aquesta relació, l'hem multiplicat, tenim que 3.000 entre 4.500 serà el mateix que 10 entre el número que no coneixem, és a dir, que nosaltres aquí, un cop ja ho tenim, podem fer una regla de 3 en la qual nosaltres sabem que el 4.500 es multiplicarà per 10 i es dividirà entre el 3.000. Amb això, què obtenim? Doncs obtindrem el número de dies que necessitem, que en aquest cas, si ho resolem, podem veure que x, és a dir, el número de dies, és 15. Per tant, finalment, nosaltres tenim que el número de dies
serà aquest 15 d'aquí. Bueno, nois, i fins aquí el vídeo. Espero que us hagi servit. Sobretot, abans de fer qualsevol tipus d'exercici d'aquesta mena, recordeu que el primer que heu de saber és quines són les magnituds que tenim, quina relació tenen aquestes magnituds, i si ho volem fer de forma automàtica, recordar que el m de p es deixa la fracció tal qual està i el m i p el que fa és girar-se la fracció. Sobretot, qualsevol dubte que tingueu, no dubteu en deixar-lo en comentaris i ens veiem en un altre vídeo.